Ara us llegiré un fragment del conte L'encreuament del riu, de Jorge Bucay. Hi havia una vegada dos monjos zen que caminaven pel bosc de tornada cap al monestir. Quan van arribar al riu, van veure una dona que plorava a la gatzoneta a prop de la vorera. Era jove i atractiva. «Què et passa? La meva mare es mor. Està sola a casa, a l'altra banda del riu, i no puc creuar». «Ho he provat», va continuar la jove, «però el corrent m'arrossega i no podré arribar mai al terra, de banda sense ajust. He pensat que no la tornaré a veure mai més, però ara que us heu aparegut vosaltres, algú dels dos em podria ajudar a creuar». «Tant de bo poguéssim», es va lamentar el més jove, «però l'única manera d'ajudar-te seria carregar-te a través del riu. I nosaltres, els nostres vots de castedat ens impedeixen qualsevol contacte amb el sexe oposat. Ho tenim prohibit, ho sento». «Jo també ho sento», va dir la dona, i va continuar plorant. El monjo més vell es va agenollar i abaixar el cap i va dir: «Puja». La dona no s'ho podia creure, però ràpidament va agafar el farcell de roba i va pujar a cavall del monjo. Amb força dificultat, el monjo va creuar el riu, seguit del jove. Quan van arribar a l'altra banda, la dona va baixar i es va acostar al monjo ancià amb la intenció de besar-li les mans. Està bé», va dir el vell retirant les mans. «Continua el camí». La dona es va inclinar amb gratitud i humilitat i va córrer cap al camí del poble. Els monjos, sense dir res, van reprendre la marxa cap al monestir. Encara es quedaven 10 hores de camí. Poc abans d'arribar, el jove li va dir a l'ancià: «Mestre, sabeu millor que jo sobre el nostre vot d'abstinència. No obstant això, heu carregat a vostres espatlles aquesta dona, a través del riu». «Jo l'he portada a través del riu, és cert, però què et passa amb tu, que encara la carregues sobre les teves espatlles?»